I d'una campanya que comença a una que acaba. Aquesta setmana els agricultors del territori acabaran de collir les últimes avellanes que encara queden als arbres. Serà una campanya marcada per la sequera, fet que previsiblement farà minvar la producció d'aquesta fruita seca respecte a l'any passat. Unió de Pagesos creu que la recolecta final no arribarà ni a les 6.000 tones. I si això no fos prou mal de cap, Àlex Alonso, el sindicat agrari, també tem que una part dels avellaners morin per la falta de rec. Doncs sí, sobretot aquells que reben l'aigua del pantà de Riudecanyes. Per tant, tots aquells camps d'avellaners que estan situats més cap al Baix Camp o cap al Tarragonès Sud, allí s'estima, segons Unió Pagesos, que fins a 4.000 hectàrees d'avellaners es podrien veure afectades per perdre directament els arbres, i això afectaria, evidentment, a les collites dels anys vinent. De moment, som aquí a Vilallonga del Camp, on veieu que la maquinària encara està aquí perquè ha acabat en aquests camps, han acabat la collita avui mateix, aquesta mateixa tarda, i volem parlar amb el responsable nacional de la fruita seca, el Sergi Martín. Bona tarda, Sergi. Bona tarda. Sergi, quin balanç fem, dèiem, eh? A part, ara parlarem d'aquests arbres que es poden perdre, però del que hem pogut collir, quin balanç fem aquesta collita? Bé, en principi estimem que hem collit un 50% respecte a l'any passat. I bueno, aquí hem tingut la sort que hem pogut regar, per tant la collita l'hem salvat, però hi ha altres llocs, com deies abans del Riudecanyes, que allí la collita serà pràcticament zero. A què és degut? Perquè és això, aquí entenc que els pous encara han anat aguantant, allà per què no ens arriba l'aigua? Més enllà de saber que no n'hi ha, per què no ens arriba aquesta aigua del pantà del Riudecanyes? Bé, sabem que hi ha hagut sequera, per tant el pantà estava molt baix i l'aigua no s'ha fet servir, la poca que quedava, per el rec agrícola, sinó que s'ha fet servir pels diferents pobles que s'abasteixen d'aquest pantà, fins que s'ha pràcticament acabat. I bueno, es van dir de fer una sèrie d'obres que van començar a planejar a la primavera, a l'estiu se'n van adonar que no arribaven materials, que no es podia fer l'obra tan ràpid, i al final la conseqüència és que els avellaners que es reguen del Riudecanyes no s'han regat gens en tot l'estiu. Aquí dèiem, un 50% de collita, tot i haver pogut regar, a què es deu també? Perquè també hi ha altres factors, més enllà de la sequera. Sí, ens afecta el canvi climàtic, òbviament, els cops de calor que hi va haver l'any passat no ajuden, enguany n'hem tornat a tenir, i després hi ha una mala pol·linització per falta d'hores de fred. Tècnicament és solucionable, estem mirant de solucionar-ho, però de moment això és el que tenim. I també buscar solucions a aquesta manca d'aigua, sobretot al pantà del Riudecanyes, és el que deies, i abans ho parlàvem aquí, apuntar solucions com, per exemple, reutilitzar l'aigua de les depuradores. Sí, això és el que demanem des de Unió de Pagesos, que s'està llançant l'aigua de les depuradores als torrents, que no se'n fa ús, i el que demanem és que allà on sigui possible doncs, aprofitar aquesta aigua pel rec agrícola. Doncs perfecte, Sergi, esperem que vagin arribant aquestes solucions. Moltes gràcies. Sí. Doncs nosaltres també avui volem parlar amb un dels joves agricultors, amb aquelles persones que no fa tants anys que tenen el seu tros, com per exemple el Sergi. Sergi, bona tarda. Bona tarda. Bueno, tu fa 6-7 anys que t'hi dediques plenament. Les dificultats van una darrere l'altra. Sí, bueno, jo ara fa 6 anys, incorporat el 2018, i dels 6 anys aquests he plegat avellanes, com aquell que diu, l'any 2019, una bona collita, i l'any, com us deia el Sergi, l'any passat, el 2022, que vam tenir una collita, bueno, prou bona. Però els altres resta d'anys, comptant aquest, han guanyat un 50%, el 2020 hi va haver uns aiguats molt forts, que no han plegat avellanes, com aquell que diu, fins al punt de replantejar de coses. Anava a dir, més enllà, ara hem parlat amb el Sergi del canvi climàtic, de la sequera, els costos de producció no paren de pujar, tampoc no sé si això és sostenible. Bé, tothom te repercuteix els seus increments de costos amb les matèries, amb els adobs, amb els fitosanitaris. Tothom, menys nosaltres, que també ens han pujat un munt els costos i al final el nostre producte val el mateix que fa 3 anys. Sostenible, si fem números, no ho és. Com us pareu de preus enguany? Que això no parlàvem amb el Sergi. Com es pareu els preus enguany? Bueno, suposo que esteu anat informats de la problemàtica que tenim aquí amb el tema de preus de llotja i una llotja fa 3 anys que és plana aquí. Si enguany hi ha avellanes, o no hi ha les avellanes que esperàvem, o m'havia dit un 50% de collita, els preus haurien de pujar perquè no tindrem avellanes. Que no es mogui, bueno, no ho és sostenible. Molt bé.
Doncs, Sergi, esperem que sí, que acabem trobant les solucions i fer-ho sostenible. Són complicades de moment. Molt bé, moltíssimes gràcies, Sergi. Doncs ja veieu, aquest és el present i també el futur que servirà al sector de l'avellana aquí al Camp de Tarragona. Interessant aquesta proposta que llançaven, a reutilitzar l'aigua que surt de les depuradores. Veurem si es pot fer realitat o no, potser de cara a la campanya vinent. Gràcies, Àlex.